Bon vespre, us donem la benvinguda un any més a l'acte de lliurament del 21è Premi Joaquim Amat i Piniella. Normalment fem aquest lliurament durant les festes de la llum, però les restriccions per la Covid aquest any ens han fet aplaçar l'acte d'avui. Però finalment ens hem pogut reunir igualment amb aquest premi que organitzen conjuntament l'Ajuntament de Manresa i Òmnium Cultural del Bages Moianès i que compta amb la col·laboració de la Biblioteca del Casino, el Gremi de Llibreters de Barcelona i Catalunya, l'Associació Memòria i Història de Manresa, Llibres per Cir i l'Associació Misteriosa Lluc. Com sabeu, el Premi Joaquim Amat i Piniella es concedeix anualment i s'atorga a aquella obra en prosa que hagi destacat en l'àmbit de la literatura de preocupació social, que vol reflectir les formes de vida de la societat contemporània i els seus moviments socials. Compta amb una dotació, aquest premi, una dotació econòmica, a càrrec de l'Ajuntament de Manresa, i s'acompanya amb un bust autor, que n'és l'autor, l'escultor Ramon Oms, un bust en resina que podeu apreciar. Les 3 obres finalistes d'enguany han estat Entre l'infern i la glòria, d'Àlvar Valls, edicions 1984, Reis del món, de Sebastià Alzamora, de Proa, i Tots els camins, de Joan Francesc Mira, de Proa. Totes 3 obres es van presentar amb la presència d'alguns dels autors en aquest mateix espai i en streaming, i fou una activitat per donar a conèixer les obres prèvia a l'acte d'avui. I abans de començar l'acte pròpiament de lliurament del premi, podrem gaudir d'una videocreació d'Oriol II, fruit de les visites que ell mateix va realitzar als autors relacionades amb les obres i també amb la vinculació amb la figura de Joaquim Amat i Piniella. El mateix Oriol ens presentarà una mica aquesta proposta. Oriol, sisplau. Bones. Gràcies als que ho han fet possible i sobretot per la confiança. A mi em van dir tens llibertat creativa i això s'agraeix moltíssim. I em van dir, a més, fes una peça de videoart. I jo vaig entendre que podia arriscar-me i fer una mica, literalment, el que em volia, el que em donava la gana, vaja. Per mi ha sigut un plaer visitar els 3 autors en 3 punts molt diferents de Catalunya, els països catalans, Andorra, Mallorca i Castelló. I clar, entrar a casa d'ells ha sigut un gran plaer. Llavors, la peça que veureu té 2 parts. Per una, la inspiració de l'obra de cada autor. Vaig documentar una mica sobre l'obra de cada autor i hi ha diferents estímuls que es veuen reflectits. I per l'altra, és aprofitar el viatge i l'experiència que vaig tenir en cada visita i una mica tractar de reflectir els sentiments que vaig sentir aprofitant això, el viatge. De Joan Francesc Mira vaig agafar la metàfora de la Roma actual i la Roma antiga i ho vaig fer a través d'uns arbres fruiters. Veureu també que ell, que volia ser sant a Roma, quan va arribar la primavera, d'alguna manera va canviar de rumb i això ho he simbolitzat a través de gel. D'Àlvar Valls he agafat molt, ell ha documentat moltíssim a Verdaguer i he agafat el Verdaguer excursionista, sí? I veureu que l'obra és una aproximació sensorial. I de Sebastià Alzamora és un fragment entre Joan Mascaró, el Tramulles, que era l'assistent del banquer Joan Marc, i el Joan Marc, que coincidien en un punt que es diu Santa Margalida de Mallorca. I és una metàfora sobre la llibertat i l'espiritualitat a través del vent. I vull agrair moltíssim la veu de l'Ep, que està per aquí, que és una veu viscuda i que ajuda molt a guiar la peça. Bàsicament això.
Premis Amat Piniella. Les obres finalistes són Tots els camins, de Joan Francesc Mira, Entre l'infern i la glòria, d'Àlvar Valls, Els reis del món, de Sebastià Alsamora. Sortim de Manresa, direcció Castelló, per trobar-nos amb Joan Francesc Mira i amb la seva saviesa, que ens llegirà un fragment de Tots els camins, una biografia novel·lada sobre la seva adolescència i la seva joventut. Vaig començar a pensar coses noves i més arriscades amb el pas dels mesos i l'arribada de la primavera, caminant pels carrers i les places de Roma, tant en el trajecte relativament curt entre la casa dels Escolapis i la Universitat Gregoriana, com sobretot i cada vegada més en les llargues passejades vespertines dels caps de setmana. Podíem passar per la Piazza Navona, després per darrere del Panteó, on de matí les dones del veïnat deixaven al fossat restes de peix sobre papers de diaris per a la nombrosa colònia de gas residents. Per la Piazza Minerva amb l'Elefante de Bernini, travessàvem la via del Corso, després per la via de l'Humiltà. Podíem fer o no fer una petita amarrada per davant de la Fontana di Trevi, on llavors no hi havia la massa compacta de gent que sempre hi ha ara, fent fotos i llançant la moneda. Allò de «Se ci butti un sordino, costringe destino a fante tornar», deien els versos de la cançoneta. I ja havíem arribat a la Piazza de la Pilota, al peu del Quirinali, on hi havia la universitat. Aquesta era, doncs, l'eix de la meva Roma, i ho ha estat sempre, més que la Roma arqueològica i antiga, o la Roma cristiana del Vaticà i de les grans basíliques amb indulgència plenària. Són els carrers del cor més viu i antic de la ciutat. I llavors, quan jo els travessava anant a classe o tornant a casa, o més encara quan les recorrien llargues passejades, eren encara barris d'aire i dolor purament popular, amb els mateixos habitants de sempre, gent que se saludava a les portes de cases i petites botigues modestes, crits de dones des de les finestres, criatures jugant al carrer, tractoria barates, obradors artesans, no tan diferents del barri de Belluters que jo travessava anys abans per anar al col·legi dels Escolapis de València. Però no eren València, eren Roma. Carrers i placetes de gent modesta i antiga amb ben poca presència de visitants forasters de pell pàl·lida i càmera fotogràfica al muscle, amb un trànsit escàs de motos Vespa, cotxets Fiat 600 i Topolinos i motocarros petats de xans de 3 rodes i una abundant i general brutícia per terra, perillosa per als vianants quan es feia de nit i es mudava d'hora durant l'hivern humit i fred de Roma. I els carrers mal il·luminats eren tan foscos. De cara a la primavera, quan la vesprada era més llarga, també vam allargar més les passejades. Alguna fins a Villa Borghese, pujant pel Tritone o per la via Vittorio Veneto, que no era ni popular, ni antiga, ni estreta,
que no sabíem que s'havia fet famosa amb el nom abreviat de Via Veneto, ni sabíem els noms i la fama d'aquells homes i dones ben vestits i de cara feliç que ocupaven les terrasses davant de bars i d'hotels elegants, ni que d'allò se n'havia de dir la Dolce Vita, ni que la Fontana di Trevi, per on jo passava tan sovint, molt aviat es rodaria l'escena cèlebre d'un film amb aquell mateix nom. A Andorra ens trobem amb Àlvar Valls i amb la seva novel·la Entre l'infern i la glòria, que després d'un intens treball de documentació ens parla de la vida i obra de Jacint Verdaguer. El gros ocell llisca en el buit com un acròbata, enmig del silenci només trencat per l'esquelleig distant d'un ramat. Amb les ales esteses, contornejades per plomes que s'esfullen com dits, descriu una espiral traçada amb precisió per una mà invisible. La seva silueta es perfila contra els camps i els boscos del fons de la vall, amb els quals a voltes es confon els ulls de qui les guarda des de dalt. De sobte, talment arrebatat per l'impuls suïcida, inicia un picat en què sembla que s'hagi d'estavellar el sol, però a mig camí, quan troba en el medi la convecció favorable, bat amb força les ales, arronsa les potes i remunta veloç, passa rebent arran de qui l'observa i guanya encara més alçada fins que, suspès en l'aire, resta immòbil. El cos de la bèstia es dibuixa en el cel amb les ales desplegades, el cap menut, el bec encorbat, el coll llarg i plomallós i la cua tallada recta. La seva imatge sembla una creu negra encastada en el blau celeste. El carronyer sotja el terreny que té centenars de metres en sota, a la recerca de carnús. Si en veiés, directament identificat pels seus ulls o delatat per un vol de corbs, davallaria fuent fins al lloc delerós d'esventrar el cadàver i encetar el banquet necròfag. Però aquest cop, com tantes i tantes vegades, no ha tingut sort. Haurà d'observar de juni, o a tot estirar, matar el cuc amb un trist gafarró. Es deixa anar suaument i amb un lleu aleteig comença incansable un nou descens.
Dret al caire del cingle, al bat del sol, Verdaguer ressegueix fascinat les evolucions del voltor. Per moments, sent el vertigen de l'espai obert que, als seus peus, l'atreu com un imant cap a l'abisme. És la primera vegada que es troba a l'espadat que sustenta el santuari del Far i des d'aquesta talaia aguaita la vall de Sant Martí Sacalm amb les seves 4 cases, l'esglesiola i els camins que sagnen els sembrats. Aquest cop, des de Manresa ens dirigim a Mallorca per trobar-nos amb Sebastià Alsamora i la seva obra Els Reis del Món. Una novel·la de ficció basada en fets reals sobre 2 protagonistes antagònics, l'orientalista Joan Mascaró i el banquer Joan Marc, nascuts a la petita vila mallorquina de Santa Margalida. Miri amunt, director Tremulles. Què veu? Vaig fer el que em deia. Vaig contestar. Núvols. Molts núvols negres que passen de pressa pel cel. Passen de pressa, va repetir el doctor Mascaró. Qui els empeny? Qui els ha d'empènyer? El vent. Formen figures els núvols? Amb prou feines. El vent les fa canviar constantment. I què sent? Quin sol hi arriba? El del vent que udola. I el vent, què fa? El pot veure? El vent bufa, doctor, vaig respondre. I no, esclar que no el puc veure. Esclar que no el pot veure. Però sap que hi és, no és així? Em vaig girar cap a ell. Sí, naturalment que sé que hi és, el vent. El doctor Mascaró em va tornar a dedicar aquell seu somriure maliciós i jo vaig optar per tornar a la meva butaca i asseure'm. Ho veieu, don Joan? El director Tremulles acaba de realitzar un acte de fe.
serà el guanyador d'aquesta edició? Bé, quan es van fer públiques les obres finalistes, seleccionades pel jurat assessor, la Biblioteca del Casino va posar-les a disposició dels seus lectors i també els va proposar un concurs. Commemorant el 75è aniversari del naixement de Montserrat Roig i entorn la relació que es va establir entre l'autora barcelonina i Joaquim Amat i Piniella, que li va permetre a Roig comprendre el drama de l'Holocaust en un testimoni de primera mà, han proposat tot un seguit de preguntes. La guanyadora d'aquest concurs ha estat la senyora Roser Sixto i Rubió, que pot passar a recollir el premi, consistent en un lot de llibres, per la Biblioteca del Casino. I ara sí, passem al lliurament del premi Amat i Piniella en la seva 21a edició. El jurat del premi han estat la senyora Montserrat Caus Putrony, el senyor Genís Cinca Alguer, el senyor Toni Mata Riu, el senyor Jordi Estrada Carbonell, el senyor Llorenç Capdevila Roura i la senyora Anna Vilajosana Garcia. Demanem la presència a l'escenari de la senyora Montserrat Caus i Putrony en representació del jurat. També a la senyora Anna Vilajosana i Garcia, presidenta d'Òmnium Cultural del Bages Moianès. A la senyora Anna Crespo i Obiols, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manresa. I també demanem presència a l'escenari de l'alcalde de la ciutat, el senyor Marc Eloi i Guàrdia. Bé, encetarem els parlaments amb unes paraules de la presidenta d'Òmnium Cultural Bages Moianès, la senyora Anna Vilajosana i Garcia. Autoritats, baixo una mica el micro perquè em sembla que per la meva alçada, millor així. Senyores i senyors, en nom d'Òmnium Bages Moianès, sigueu benvinguts a l'acte de lliurament del 21è Premi Literari Joaquim Amat Piniella. El més important d'aquest premi, al meu entendre, és l'exercici de memòria que ens obliga a fer cada any quan el convoquem conjuntament amb l'Ajuntament de Manresa, quan preparem aquest acte, quan llegim els llibres finalistes. Com a mínim, un cop l'any, diem en veu alta el nom de Joaquim Amat Piniella, perquè dient-lo és una forma de fer-lo present, de no oblidar-lo. I gràcies a aquest premi i també a l'escultura que hi ha davant del Casino de Manresa, recordem l'escriptor i l'intel·lectual manresà que va viure en carn pròpia l'horror del feixisme i que va destacar pel seu compromís amb els drets humans, amb el país i amb la llibertat. I avui, com cada dia des de fa 3 anys i mig, tornem a reclamar la llibertat del nostre president, Jordi Cuixart. L'últim informe anual d'Amnistia Internacional sobre la vulneració dels drets humans a tot el món, que s'ha fet públic aquest mes, recull per tercer any consecutiu el cas del president d'Òmnium. Es tracta de l'informe més important que publica la reconeguda ONG d'abast internacional i qualifica el cas de Jordi Cuixart i de Jordi Sánchez com el més greu en relació amb la vulneració del dret a la llibertat d'expressió. Les lluites no s'acaben i continuem amb la tasca d'explicar al món que Catalunya té dret a exercir el dret a l'autodeterminació i que reclamem l'amnistia
per als presos polítics i les persones exiliades i represaliades. Hem de fer memòria sempre per aprendre dels errors, per aprendre dels que en saben més, per fer les coses més bé. I amb aquesta finalitat aprofito aquest acte per anunciar-vos que el mes de maig, Òmnium Bages Moianès, conjuntament amb d'altres entitats, celebrarem un homenatge a Lluís Calderé, que consistirà en 2 taules rodones sobre la seva aportació a la cultura manresana. A Lluís Calderé, un activista cultural i inquiet, un intel·lectual de l'humor, ens va deixar l'any passat. Des d'aquí volem agrair-li també la seva tasca com a membre del prejurat del Premi Amat Piniella. Us deia que tenim l'obligació de preservar la memòria i també de defensar i potenciar la nostra llengua en sentit ampli, a la diversitat en què han estat, per exemple, escrites les 3 obres finalistes d'enguany, català occidental, en valencià i balear. Felicitats als 3 finalistes, a l'Àlvar Valls, al Sebastià Alsamora i al Joan Francesc Mira. Han escrit 3 obres extraordinàries. Si no les heu llegit, no sé què feu aquí, hauríeu de córrer a la llibreria a buscar-les. Un de vosaltres passarà això a formar part de la llista d'escriptors guardonats amb el Premi Amat Piniella, com ho va ser l'any passat, recordem-ho, la Marta Marindòmine, amb una obra preciosa, Fugir era el més vell que teníem, i a tots els autors que la van precedir. Des d'Òmnium Bages Moianès volem agrair la tasca de la comissió assessora encarregada de seleccionar cada any les obres finalistes, al jurat del Premi, a l'Oriol Segon Torra per aquesta aproximació creativa que ens ha fet en format audiovisual dels 3 autors i de l'obra d'Amat Piniella. Gràcies, Oriol. A l'Ajuntament de Manresa, aquí que organitzem cada any el Premi, a l'Associació Misteriosa Llum, a l'Associació Cultural El Galliner, com a administradors de les festes de la llum d'aquest any, al Gremi de Llibreters, a la Biblioteca del Casino i a l'Associació Memòria i Història de Manresa per la tasca que fa de recuperació de la memòria del nostre país i de la nostra ciutat. Moltes gràcies i molta salut. Bé, cedim ara la paraula a la senyora Anna Crespo Ubiols, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manresa. Doncs moltes gràcies. Il·lustríssim alcalde, presidenta d'Òmnium Bages Moianès, tota la colla que som, de fet, Associació Misteriosa Llum, biblioteques, Gremi de Llibreters, el Galliner i tots els amics que avui aquí ens trobem. Ja heu vist que enguany hem fet una petita aproximació diferent a la figura d'aquests autors que avui en premiarem un amb aquest audiovisual de l'Oriol Segon. M'agradaria destacar a vegades que quan hi ha un ull artístic darrere de les coses, agafen una dimensió que el que fa és realçar tot el que toca, no? La figura del que ho fa, la figura del que ho rep, i nosaltres, que si algú de vosaltres ho va poder estar a la presentació de les obres, molt agradable, de fet el senyor Mira sí que la va representar el seu editor, però vam poder parlar de les obres, de la figura, de les persones, de les que avui en triarem una persona guanyadora, oi? Penso que ens ha transportat una mica, a qui no va poder ser-hi, una miqueta a aquesta realitat dels autors que d'alguna manera homenatgem. A mi personalment em sembla que és un gran enriquiment en aquest acte també. Així que gràcies, Oriol. Manresa està aquesta setmana, en aquests dies precedents i posteriors, la memòria històrica està més viva que mai, perquè hem tingut tot un seguit d'actes que no han fet sinó posar en valor tota aquesta memòria que mai és tard i mai és prou. Vam inaugurar el Museu Lapidari de la Reforma amb tot un seguit de peces de les esglésies enderrocades al començament de la Guerra Civil. S'ha ampliat una mica l'espai 1522, punt ignasià clau. També demà celebrarem el 90è aniversari del Dia de la República i avui Amat Piniella reviu, com fa cada any, des de fa 20 amb aquest premi que donem. I és un goig poder constatar que no ens n'oblidem.
Com no oblidem tampoc l'absència d'en Jordi Cuixart. Sempre té aquí el seu seient, el seu llaç. Sentim la seva força, però el trobem a faltar molt. I un dia, igual que aquest any va poder tenir aquell petit moment en què va poder entregar el Premi Òmnium de Nobel, al febrer, i vaig pensar inclús, calla, que com que això ja sabeu que ho hem posposat, havia de ser per les vores de les festes de la llum, el 23 em sembla que va ser el dia D, però no, evidentment tornem a estar com estàvem i amb una gran tristor. Per tant, res, celebrar-ho, agrair-vos-ho i res, esperant-se felicitar el campió molt aviat. Moltes gràcies. I ara la senyora Montserrat Caus Putrony, en representació del jurat, ens llegirà el veredicte. S'han reunit a Manresa el dimarts 9 de febrer de l'any 2021 els membres del jurat del 21è Premi Literari Joaquim Amat Piniella, format per Jordi Estrada, Montserrat Caus, Llorenç Capdevila, Genís Cinca, Toni Mata i Anna Vilajosana. El jurat ha de decidir entre les 3 obres que han estat seleccionades com a finalistes per la Comissió Assessora del Premi, integrada per representants de les diferents entitats organitzadores: Òmnium Bages Moianès, Ajuntament de Manresa, Biblioteca del Casino, Gremi de Llibreters, Associació Memòria i Història de Manresa i Associació Misteriosa Llum. Les 3 obres finalistes són Reis del món, de Sebastià Alzamora, Tots els camins, de Joan Francesc Mira, Entre l'infern i la glòria, d'Àlvar Valls. Havent deliberat sobre els valors i encerts de cadascuna de les obres finalistes, el jurat ha acordat, per unanimitat, atorgar el 21è Premi Joaquim Amat Piniella a l'obra Entre l'infern i la glòria, d'Àlvar Valls. Per la seva ambició i la qualitat literàries, pel treball de llenguatge i per l'aportació al coneixement de la figura de Jacint Verdaguer. Demanem, sisplau, la presència del senyor Àlvar Valls a l'escenari. L'alcalde de Manresa, senyor Marc Eloi Guàrdia, li farà entrega del bust obra de Ramon Homs. Escoltem, sisplau, ara unes paraules del senyor Àlvar Valls. Ja li guardo. Moltes gràcies. Com diria la Trinca, no toco vores. Un premi literari no és una cosa que es guanyi cada dia. Jo n'he guanyat només 2 i fa 40 anys. És a dir, que fa molts anys d'això. Bé, molt agraït als organitzadors, al jurat, a tothom que ha intervingut en la concessió d'aquest premi. Em sento molt honorat per diverses raons. Per una banda, per formar part dels guanyadors d'aquest premi, que em sembla que és el 21, la 21a edició, que ja fa, per tant, molts anys que funciona. Després, també perquè és un premi que jo en diria gratuït, amb el sentit que l'autor
els autors d'aquest premi, els autors premiats, no han anat a buscar el premi, sinó que el premi els ha anat a buscar ells, i això és el més important dels premis a obra publicada, és a dir, l'autor no s'ha postulat per guanyar un premi, cosa molt lícita, d'altra banda, sinó que un jurat, uns assessors que van triar, em sembla que heu dit que van així, que van triar els finalistes i posteriorment el jurat ha hagut de triar. Ha hagut de triar, m'imagino que la tria haurà estat molt difícil, perquè els altres dos finalistes són dos pesos pesants de la literatura catalana. I jo fa molt poc temps no m'hauria imaginat a mi mateix estar al costat d'aquests dos pesos pesants o de qualsevol altre que hagués estat. Per tant, jo crec que el premi d'alguna manera el va donar el jurat perquè havia de triar entre tres, però que ja estava donat als tres perquè d'alguna manera es va triar. D'aquesta manera, gratuïtament, el premi va anar als autors en els tres llibres. També voldria agrair a l'Oriol Segon aquest magnífic vídeo ple de sensacions que jo l'he trobat molt encertat del començament al final. Avui, d'altra banda, jo vinc d'Andorra, com ja s'ha vist en el vídeo. D'alguna manera s'ha fet un ajuntament entre Andorra i Manresa. Perdoneu que no em surtin gaire les paraules perquè estic molt nerviós. Jo soc capaç d'escriure 1000 pàgines en un cert temps, però em costa molt parlar en públic perquè no hi tinc costum, diguem. Aleshores, sí que s'ha fet això, un ajuntament entre Manresa i Andorra a través d'alguna manera de dos personatges que són en l'Amat Piniella, en Joaquim Amat i Verdaguer. Ara explicaré el per què. Perquè en Joaquim Amat, no sé si tots ho sabeu, va escriure la seva famosa novel·la K.L. Reig a Sant Julià de Lòria. Quan va tornar, el van alliberar del camp de concentració. Aleshores, a Andorra, fa 2 anys, l'any 19, es va fer unes jornades organitzades per la Societat Verdaguer, que és una entitat acadèmica que cada any, entre altres coses, cada any fa unes jornades en algun lloc de Catalunya. Aleshores, l'any 19 va tocar a Andorra i com una activitat complementària de les jornades es va suggerir, ja que s'havia descobert feia relativament poc, de posar a la casa de Sant Julià de Lòria, on va viure en Joaquim Amat Piniella, una placa on es fa constar que va viure allà els mesos en què va viure, de l'any 45, em sembla, i que allà va escriure la novel·la aquesta famosa d'ell, i per tant, per això la Societat Verdaguer també entra, diguem, amb això. Què més volia dir? Doncs no ho sé. Roser, no, avui no toca això. No, avui no toca. És que a vegades no. La Roser és la primera persona que va llegir aquesta obra, Entre l'infern i la glòria.
Però després de la Roser, la primera persona que la va llegir externament, o una de les primeres persones, però vaja, la primera es pot dir, és en Jordi Coca, un escriptor que fa molts anys que ens coneixem, i ell va dir, això s'ha d'editar. Jo li deia, però és que té 1.000 pàgines. I diu, res, hem de trobar un editor valent. I va trobar ell un editor valent, que va dir, passa-me-la i ja us diré el què. Vaja, s'ho va fer tot ell. Aleshores, l'editor valent li vaig enviar l'original el mes de maig i va esperar al setembre per respondre. Esclar, la novel·la feia 1.000 pàgines i tampoc es llegeix en un dia, això. Aleshores, al setembre, que jo creuava els dits, pensava, si no diu res és que deu interessar, perquè normalment les coses que no interessen es despatxen de seguida. Bé, al setembre em va enviar un correu on, sense cap més comentari, al setembre del 2019, sense cap més comentari em deia, si encara t'interessa que publiquem aquesta novel·la, doncs ens n'ocupem i sortirà el 5 de març del 2020. El 5 de març de 2020, efectivament. Bé, jo li vaig contestar i li vaig dir aquella precisió que el setembre digués el 5 de març de 2020 i li vaig dir, perdona, a quina hora? Bé, sí, com sigui, perquè veieu la precisió de la indústria editorial o de certa indústria editorial, el 5 de març de 2020 arribava a les llibreries i es presentava, en Jordi Coca presentava el llibre a Barcelona. Per tant, aquest editor, valent, és un manresà, molts potser el coneixen, que és en Jordi Cots. Per cert, aquí present, moltes gràcies per fer honor. I ara sí que ja no us voldria dir res més, només una cosa, el capítol dels agraïments. Vull afegir-hi uns agraïments especials i personals. Un a la Teresa Clota, que és una amiga meva de fa molts anys, que és la que em va injectar el virus Verdaguer. Jo de jove, Verdaguer, el veia doncs com... veia una sotana en blanc i negre, per dir-ho així. I em costava molt. I vaig voler començar-lo a llegir, això de jove, quan llegia. Jo soc corrector de textos, passo el dia llegint. Per tant, difícilment, quan deixo de llegir cobrant, llegeixo sense... És a dir, quan plego de treballar, difícilment llegeixo. És a dir, que malgrat les aparences, jo vaig tenir un parell de dècades de jove, molt lector, però després no tant, tot i que em passo la vida llegint. Doncs la Teresa Clota em va intentar que jo conegués bé Verdaguer, no només l'obra, sinó la vida. Aleshores, un altre agraïment és en el mateix Verdaguer. Verdaguer és un personatge de novel·la perfecte. És a dir, per un escriptor, per un novel·lista, doncs ja té la novel·la feta, diguem, si vol explicar la vida de Verdaguer. Només hi ha una dificultat que s'ha de salvar, que és molt gran. En Verdaguer, la seva biografia està bé, és enorme. I la bibliografia que parla de la biografia també. Per tant, és un personatge molt estudiat. I si no és que facis una novel·la d'invenció i que també l'hagués pogut fer, naturalment. Si vols atenir els fets i la realitat i fer de ficció només allò que es pot fer de ficció, però no les coses de fons,
l'has de treballar molt, has de documentar-te molt. Ja no voldria dir res més. Gràcies a tothom i especialment al jurat i l'Ajuntament i l'Òmnium de Bages Moianès. Gràcies. I ara, com a clausura de l'acte i dels parlaments, cedim la paraula al senyor Marc Eloi Guàrdia, alcalde de Manresa. Bé, bona tarda a tothom, presidenta Òmnium Cultural al Bages, Moianès, regidora de Cultura, regidors i regidores que ens acompanyeu, guanyador, Àlvar Valls, guanyador del Premi Amat Piniella, membres del jurat, membres de l'Associació Misteriosa Llum i també del Galliner, l'entitat administradora, i recordo que és l'Associació Misteriosa Llum i el Galliner, entitat administradora, perquè aquest és un acte típicament de les festes de la llum que enguany, degut a la situació sanitària que vivíem en aquells moments, doncs no es va poder celebrar i la vam posposar, però és un acte de la festa de la Misteriosa Llum. Celebro que avui puguem tornar-nos a veure, tornar-nos a retrobar per lliurar aquest premi que arriba a la 21a edició i que recull ja un ampli catàleg de títols de novel·les d'un nivell altíssim. En primer lloc, estic content de ser aquí en un acte en l'entorn de la cultura, de la literatura, de la llengua, de la cultura de casa nostra. És un premi que reconeix la literatura d'autors de prestigi del conjunt de l'àmbit lingüístic i ho hem tornat a veure avui. I, per tant, posa Manresa al mapa cultural literari del país. Sempre hem defensat que la cultura ens fa més rics, ens fa més lliures, i Manresa avui, si em permeteu, som la capital de les lletres del país amb la concessió d'aquest premi d'àmbit nacional. En segon lloc, perquè aquest és un acte literari, ens recorda qui va ser l'escriptor manresà i bagenc més il·lustre, més important del segle XX, Joaquim Amat i Piniella, una persona que va patir els horrors dels camps nazis i que sortosament va sobreviure per explicar-ho. La seva figura ens serveix per recordar un episodi de la història que no es pot tornar a repetir. A Manresa, els darrers anys hem tingut molt presents els deportats als camps nazis en diversos actes d'homenatge. I en general fem una esplèndida tasca, com ha dit la regidora de Cultura, l'Ajuntament, institucions, l'Associació Manresa Història, Memòria i Història, per recuperar aquesta memòria històrica. Avui també fem un pas rellevant en aquesta línia. Així doncs, moltes felicitats a tots, en especial al guanyador d'aquest 21è Premi Amat Piniella, l'Àlvar Valls, per la seva obra Entre l'infern i la glòria. Un escriptor barceloní, però que, com s'ha dit, resideix a Andorra des de fa molts anys i que per escriure aquesta obra ha fet un llarguíssim i intens treball de documentació de 15 anys sobre la figura de mossèn Cinto Verdaguer. Segurament, doncs, poques vegades un premi ha estat més merescut i més treballat. Enhorabona i moltes gràcies per la feina esplèndida, Àlvar. El teu nom figura des d'avui a la galeria de guardonats amb l'Amat Piniella i donarà encara més prestigi a aquest premi. Moltes felicitats també a la resta de finalistes, el Sebastià Alzamora i el Joan Francesc Mira, dos escriptors també de primer nivell i provinents, curiosament, de Mallorca i de València. Quina magnífica coincidència! Aquest premi que avui uneix el conjunt pràcticament dels països catalans, amb un premiat resident a Andorra, amb dos finalistes de València i de Mallorca i amb un premi que s'atorga a la capital, al cor del Principat, a Manresa. Enhorabona també a la guanyadora del concurs Llegeix i guanya de la Biblioteca del Casino, Roser Sixto, i un agraïment immens a l'Oriol Segon Torra, el seu interessantíssim audiovisual que hem vist avui
ens ha fet una idea de les 3 obres finalistes, però amb un recorregut extraordinari artístic a l'entorn del nostre paisatge, d'aquest paisatge del conjunt dels Països Catalans. Un agraïment també al jurat del premi, molt especialment a Òmnium Bages Moianès, amb qui l'Ajuntament organitza aquest premi, del que portem ja 21 edicions. Aviat és dit. A Òmnium, especialment, i una vegada més, us volem transmetre amb molta força en el període complicat que està vivint l'entitat, que viu des de fa temps, i de nou una abraçada enorme al Jordi Cuixart, que avui voldríem tenir entre nosaltres. I res més, ja ho deixaria aquí, que per molts anys puguem celebrar la bona literatura que es fan els nostres autors arreu dels Països Catalans, i en aquest cas doblement perquè ens recorden aquesta memòria, aquest passat que no podem mai oblidar. Gràcies. Bé, i fins aquí l'acte d'avui, d'aquest any. Ens emplacem l'any vinent per una nova edició del Premi. Sobretot, enhorabona al senyor Albert Valls. Moltes gràcies a totes les entitats, associacions i tots els organitzadors. Gràcies també a l'Oriol Sabaní Torra per haver acceptat oferir-nos aquesta peça per l'acte d'avui. Bon vespre i fins l'any vinent.